Avui coneixem Gagandip Singh, és del nord de l'Índia i des de fa 7 anys viu a Badalona. En aquest temps s'ha après a parlar català, castellà, és mediador intercultural del poble sikh i portaveu també de la comunitat sikh de Catalunya. El coneixem una mica més. Em dic Gagandip Singh, uh, soc de l'Índia, uh, del nord de l'Índia, de Punjab, uh, de la Ciutat Amritsar que és una ciutat eh, sagrada dels Sikhs. Eh, jo vaig arribar aquí en 2008. Eh, jo aquí vivia una família del, del meu poble. Doncs, eh, bueno, vaig posar a contactar amb ells i vaig arribar aquí. Des, aquí va començar la meva vida. en, en Carlon. <t 'en> Jinnu labda rab col Quan jo vivia a Índia, jo no havia imaginat quan arribi a un altre país, costaria tant, no? No havia imaginat. Pensa. Primer tot el que m'ha costat més, el que vaig trobar més fort, va ser que la gent no coneixia, a la meva regió, el psiquisme. No? tot es confonien amb els musulmans, no? I doncs quan em veien, bueno, una mirada estranya, no? Tot això, bueno, em va deixar molt trist i fins i tot jo vaig decidir marxar d'aquí. Jo tampoc sabia ni castellà ni català. Doncs eh, quan tenia clar que vull viure aquí, doncs primer que vaig decidir aprendre la llengua, no? Si algú em pregunta, algú li vull explicar, la llengua és, és fonamental i tu has de saber poder explicar. Doncs vaig prendre mi castellà i després català. De veritat que amb català m'han obert totes les portes, no? I després doncs, això, ara ni penso marxar perquè estic lligat pels catalans aquí. La, la gent catalana és, és, molt, és molt familiar, però quan et coneix, no? Però en canvi nosaltres, de seguida, eh, quan vides algú a casa, a dinar, a sopar, som més oberts, no? I la gent catalana eh, són iguals, però fins que no et coneixen no, no tenen que estar, aquest paper, no? Això és la diferència. Jo realment ara... Uh, eh, sí, soc d'Índia, uh, eh, soc Sikh, però també em sento d'aquí, no? Soc mig català i mig cic, no? Uh, eh, trobo a faltar és la família, no? El, I el resultat de veritat que quan jo estic, estic content aquí, tinc tot, bueno, amics, hi ha ja, cosa, la feina que fas, estic supercontent. Sí. Quan vaig a Índia, estic amb la família i trobo a faltar tot això d'aquí, això. Jo no puc estar allà sis mesos allà en costa. La imatge d'un cic crida molta atenció. I jo no només em poso un joc de cic, sinó em poso joc un joc d'un català i veig una persona amb el turban i amb la barba, home, crida atenció, no? I doncs aquesta gent, per falta de coneixement, doncs no, no et propen, aquesta gent, no? però quan et coneixen, que sí, que és de la Índia, doncs es canvia totalment la relació. Les persones, o amics, que són superamics ara, diguéssim com si fos teva família, me'n recordo en principi, treballàvem junts i, i els hi costava fins i tot saludar-me, d'acord? I és això. Però quan et coneixen, després és bueno, una relació molt, molt familiar. El problema que els sikhs tenim és que ens confonen amb altres religions. No? Llavors, eh, no saben. No? Ah, és un paquistanès? No, no, jo soc de la d'Ulainga. Ah, ets un hindú? No, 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 sóc hindú, sóc sikh. Doncs què és un sikh? No coneixen realment el sikhisme, és molt desconegut aquí. No? Ah, per exemple, a, a Canadà, ah, totes les persones de Canadà volen que el seu veí sigui un sikh, però, en canvi, aquí, i ens costa trobar qualsevol feina. Costa molt. Dic, amb el trobant no pots treballar. Dic, no, no, treballaré amb les mans, no amb el turban. Jo sóc el mirador intercultural, no? treballo a l'Ajuntament de Barcelona, doncs eh, aquest és, aquesta és la meva feina. No? I també sóc el portaveu de la Comunitat Cic a Catalunya, també faig presentació del psiquisme. Doncs costa, però veig molts canvis. No? Quan jo vaig arribar aquí a dia d'avui, molta gent ha conèixer del psiquisme. A mi m'agrada viure aquí, de veritat que estic content, uh, tinc clar que viuré aquí, el meu, el meu futur veix aquí, perquè jo tenia 18 anys quan vaig sortir de casa, doncs la meva joventut i passos importants, uh, sigui dins de la comunitat, uh, tenir un paper important o dins de la societat d'aquí o al poble badalona, i doncs el meu futur és aquí, estic content, no, no tinc cap altre plan de marxar o d'anar a un altre joc, no. Perquè jo estic super feliç aquí. Unes imatges de l'Anna Rovira i en Raül Martín, unes imatges per cert que li han agradat molt al Gagandip. Gagandip, bon dia. Molt bon dia. T'ha agradat, eh? Molt. Com ha quedat? <laughs> Hi ha fet molt bona feina. <laughs> uh, feliç, que han dit, deies, d'estar de, aquí a Catalunya després de set anys i sense cap ganes de marxar. No, tinc ganes de marxar, però veure la família però per sempre no. Per sempre a més a més, que falta poquet, no?, perquè, perquè hi vagis. Sí, aviat marxaré. Ja. Aviat marxaràs. Exacte. Um, ara estàs molt content, però ens deies que quan vas arribar aquí, ara fa aquests set anys, no estaves tan, content, no, no t'hi volies quedar, deies, al principi. No, jo realment, jo, jo vaig arribar content. Passa que jo, quan era petit, i sempre... Bueno, l'única il·lusió que em feia, quan sigui gran, aniré a tirar els blancs, no? Em feia tanta il·lusió viure amb els blancs, no? Però bé, bueno, eh, quan jo he arribat aquí he après que no és important que sigui blanc o negre, són altres coses més importants, no? Però quan jo era petit sempre em feia, no? El meu tiet vivia a Anglaterra i sempre em deia què vols que te'n porti? Jo deia, no, no, fes una foto amb els teus amics blancs i em porten, no? Em feia tanta il·lusió. Jo me'n recordo a Gordwara, amb Richard, eh, és el Gordwara Sagrat Temple Daurat dels Sikhs, és tota la meva ciutat, no? I anava allà, buscava els blancs, estrangers, per fer foto amb ells, no? Bueno, em feia molta il·lusió. Jo vaig arribar aquí content, però jo això que deia que jo no tenia aquest coneixement, jo no sabia arribar a un altre país, la gent eh, no tindria coneixement, seria tot estrany, no? no? No havia viscut això, ni havia imaginat, no? Això va ser difícil, en principi, va ser trist, perquè sortia als carrers, la gent, bueno, no tenia, no tenia coneixement, molts comentaris diferents, no? I, bueno, em deixaven tristos, no? Fins i ara encara, continua perquè la gent, quan veu un cica amb el turbani i amb la barba, es confonen amb els musulmans, no? I doncs diuen de tot, a vegades, no? Uh, però jo tampoc estic d'acord, perquè encara que sigui un musulmà, tampoc és just, no? Diuen el que diuen, no? Uh -huh. Però passa que a mi, jo defenso el meu, que jo no sóc, jo sóc de la Índia, jo sóc sikh, doncs no coneixen el sikhisme. Uh, doncs, uh, bueno, doncs, pues, a poc a poc està canviant molt, no? Ara, durant 15 anys, he fet feina, per donar coneixement del sikhisme aquí a Catalunya, però jo veig molt canvi aquí abans, no? Mm -hmm. En el vídeo deies, em preguntaven, és pakistanès, és hindú, i tu deies, no, soc sikh, i la gent deia, què és un sikh? I et pregunto això, què és un sikh? Exacte, doncs, eh, primer de tot, la paraula sikh vol dir la persona que aprèn. Eh, uh -huh. Un sikh eh, és un alumne, d'acord? eh, sempre aprenem, sempre, un cic sempre està disposat per aprendre no? la seva vida. Doncs un cic eh, respecta la naturalesa, com Déu ens ha creat, però això no tenim els cabells, deixem com som de manera natural, Uh, eh, deixem la barba llarga o els cabells llargs, ja ho heu vist en vídeo, eh, el turban és nostra identificació. Eh, em identifica com, com un cic, no? com un policia s'identifica amb el seu uniform, doncs uh -huh. un cic s'identifica amb, amb el seu turban. No? I la religió, deies, perquè també pensen que professem la religió musulmana i, i no és així. No, exactament. Uh, un sikh no té res a veure amb religió musulmana, no? Però també és cert que aquí no tenir coneixement és molt trist. Uh, a mi em dol moltes vegades, no? Perquè quan, quan passen aquestes coses, per exemple, quan va passar el cas d'Estats de, Units, el cas de Bin Laden, uh -huh. doncs uh, el mateix dia uh, gent d'allà van matar sis sikhs per confusió m'explico. I tot el que acaba de passar a París, doncs, eh, la reacció de la gent és diferent, perquè no coneixen, eh, i és, bueno, pots mateix sac, doncs, i, però, en canvi, les persones que ens coneixen, ah, ets un és ets de l'Índia, doncs, eh, tenen una admiració cap a aquesta gent, no? Perquè la comunitat sic realment és una comunitat treballadora, és una comunitat eh, tranquil·la, viu en pau, nosaltres eh, no ens agrada ni molestar ningú, vivim amb nosaltres, treballem, bueno, és una comunitat treballadora, per exemple, si parlem de Canadà, arreu d'Anglaterra. Allà, per exemple, acaben de ser eleccions fa poc, no? I ara, dia d'avui, 15 membres de Parlament de Canadà són 6 i 4 ministres el d'Educació, el ministre de Defensa, de de són sics amb el turbà, t'explico. Però aquí, en canvi, ens costa trobar qualsevol feina, no, no ens coneixen. Però bé, bueno, a poc a poc estic fent aquesta feina, faig presentacions a diferents llocs, a ajuntaments, a centres cívics, a comissaries, bueno, a diferents llocs on sigui possible, no? perquè gent ens conegui. No? O això, això. Tens aquesta preocupació perquè la gent conegui la comunitat CIC, eh, sí, que és la feina que fas com a portaveu de la comunitat sí, CIC a Catalunya, però a més a més ets mediador intercultural a l'Ajuntament de Barcelona. Sí. Eh... En què consisteix aquesta feina? Què fa un mediador intercultural? Doncs mediador intercultural és com si fos un pont, no? de uh, dues parts, que treballa per dues comunitats, uh, per, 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 per exemple, l'administració d'aquí, doncs hi uh, ha gent que ve d'Índia i també treballo no només uh, amb gent sikh, sinó també amb comunitat paquistanesa, també ser urdu, i per això també treballo amb aquestes comunitats. No? Doncs uh, moltes vegades uh, n'hi ha casos uh, culturals, no?, doncs uh, quan és, sigui amb ajuntaments, sigui amb metges, n'hi no? ha casos que els pacients tampoc entenen per què fan això Clar. i l'administració els, els, tampoc entén per què em demana això o per què fa això, no? Doncs eh, n'hi ha coses doncs, eh, per poder explicar als dos perquè dos parts quedin eh, contents, satisfets i d'acord, no? Doncs aquesta és la meva feina i jo estic molt content, m'agrada aquesta feina. Uh, abans deies que, que et va costar al principi, perquè, fruit d'aquest desconeixement que tenim, moltes vegades, uh, de, de la comunitat SIC, sí, doncs vas patir algunes situacions uh, una mica desagradables, però, en general, T'hi has trobat molt bé aquí, t'agrada el caràcter dels catalans, has fet grans amics catalans. No, exacte, són dues coses. Una cosa que eh, no coneixia en el psiquisme, altra cosa que jo tingui, meva col·lega o meus amics o les famílies d'aquí, són dues coses diferents. No? Uh -huh. eh, jo deia falta de coneixement en general. En no? general. Exacte. Uh -huh però jo tinc amics d'aquí, si, per exemple, jo em recordo el eh, 2010, va ser una situació molt difícil, i anava a marxar, em dir que no, passi el que passi, no et deixaré marxar, no? perquè aquesta estima també no et, et deixa marxar dels doncs, teus amics, és com si fos meva família aquí, no? Mm -hmm. Doncs tot això també per mi és molt important, no? També ells han sabut, el teu entorn més, més directe, els teus amics, els teus veïns, els teus companys de feina, han sabut apreciar aquestes coses tan boniques que tu deies de la comunitat, sí, que som una comunitat molt tranquil·la, una comunitat eh, treballadora, que respecta molt eh, els altres, i ells han, han sabut apreciar això, i algunes coses, abans m'estaves explicant, les han incorporat també a, al seu dia a dia. Tu deies que una de les coses que més et va sobtar com vas arribar era que anaves a fer un cafè i cadascú buscava el seu euro en 20 per pagar. Exacte. I bueno, els teus amics ja ho fan, això, explica'ns. Bueno, alguns s'han canviat, no? Tots no, però alguns s'han canviat. I... Però passa que per mi això va ser fort, no? Quan jo vaig arribar aquí, doncs, eh, bueno, eh, per mi no sabia ni llengua, ni castellà, ni català. Doncs, eh, aprenent, perquè la llengua és fonamental, no? Si tu no saps llengua és com si fos una persona muda, no? Doncs, eh, eh, quan jo havia començat, jo feia classes de castellà allà amb els amics, bueno, sortíem, a veure, no? bueno, per primera vegada, quan vam sortir a prendre cafè, doncs vam anar a la cafeteria, vam vendre tots el cafè, van acabar tots i doncs jo vaig acabar abans que altres i jo vaig anar a la caixa. I quan són? 8 i pico, no sé. Vaig pagar i tots estaven buscant un euro i 20 centims, no? jo no entenia, no, què estan fent, no? Però era la primera vegada que jo havia sortit amb gent d'aquí, no? Doncs em eh, deia, ai, però ja està pagat. I em diu, I t ho has pagat tu, tot sol? I dic, i què? I no? i els ho sorprenien que jo hagi pagat sol i jo sorprenia perquè m'està dient això, no? Yeah. Perquè jo no havia viscut això mai. I jo doncs, sempre, ah, et dic un cafè, et dic un cafè, moltes gràcies, et dic un cafè. Jo no entenia per què em diuen un cafè, no passa res, som amics i hem pagat, no? Aquestes coses, però jo, jo mai, quan he sortit amb meus amics, sigui dinar, sopar o prendre alguna cosa, només paga un, no? Doncs entre els amics també, quan anem ja ho saben, que a mi no m'agrada, però penso que l'important no és els diners, és l'amistat, no? Sí, si, eh, tu vas amb teu amic, què més dona, home? Si et posen una multa de 200 euros també ho pagues, no? I amb un euro et costa tant, no? Uh -huh. bueno, són les maneres de viure diferent, però jo respecto, però passa que per mi és diferent, no? Em veies, però que ara quan els teus amics surten, encara que tu no hi siguis, ja ho fan, eh? Exacte. Ah, ja només pagueu. <laughs> no, només pagueu. A mi m'agrada que sigui així, no? Uh, és una mostra molt petita, però que realment en, ens fa veure algunes de les coses d'aquest caràcter de la comunitat uh, SIC sí, que viu tant doncs, amb... amb... Per nosaltres és sí, a compartir... Eh, so, són pilars del psiquisme, bueno, tres pilars és, són importants del psiquisme. És, un d'aquests és compartir amb els altres. No? És una manera. Mm, uh, quan tu estàs amb la teva gent, per exemple, fem a portes obertes a Gurdwara, al Gurdwara de Badalona o Barcelona, sí, sempre estan obertes a tothom, sigui el que sigui. N'hi ha menjar sempre cada dia. Gurdwara de Barcelona, dia d'avui és un exemple aquí a Catalunya allà mengen entre 700 i 800 persones cada dia, de manera gratuïta, d'acord? Allà pot entrar un musulmà, catòlic, cristià, francès, el que sigui, són persones, i, i el que tenim hem de compartir amb els altres. Això no vol dir si som rics, sinó el que tenim compartir amb, amb els altres, no? Bueno, és això un d'aquests principis de, del psiquisme eh, uh, que, que bé, és agradable i pot servir perquè alguns que ens estiguin veient vulguin saber més i al final és el, és el que deies, no? si comprenem doncs uh, podem respectar i podem viure tots Exacte. en, en sintonia sense que hi hagi cap tipus de problema de, de convivència. Exacte. Que dit, ha estat un ple conèixer i saber una miqueta més del psiquisme ha estat, ha estat molt breu, ha estat molt poquet, però és una manera de, de començar. Però, dit. Mica, mica, ser un pla de pica i ja, ja és no? <laughs> Moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies a tu i nosaltres